Avui, per qui fem servir aquest calendari, és 11 de l'11. L'11 es considera un número mestre, és un número molt espiritual de connexió. Els números ens afecten de manera inconscient i a la vegada hi ha la intenció de moltes persones enfocada a aquesta data. Això ho converteix en un portal d'energia que podem aprofitar si volem. L'11 de l'11 és un bon moment per connectar amb el nostre interior, per desencallar allò que notem bloquejat i per intentar trobar més claretat a la nostra vida. Aquesta meditació pretén ajudar-te a aprofitar aquest portal. Per aterrar aquesta energia i baixar-la al xakra terra, faré una canalització d'animals guia. A través de les paraules que canalitzaré de les essències animals, podem rebre la seva vibració i aprofitar la seva energia. Fem una respiració profunda i connectem amb el cos físic, amb les emocions, amb la ment. I ens obrim a rebre l'energia d'aquest portal, la vibració dels animals guia i ancorar aquesta energia als nostres cossos. Ens endinsem en l'aigua, l'aire, la terra i el foc. Els elements que ens acompanyaran per materialitzar aquesta energia a la nostra vida, l'energia del portal 1111. Connectem amb l'aire a través de l'àliga. Sentim les seves paraules i la seva vibració. Les àligues t'acompanyem en aquest camí. T'envoltem amb les nostres ales perquè sentis la brisa al caminar, perquè sentis la força al respirar, perquè sentis la llibertat al ser qui ets. T'acompanyem en aquest camí cap al teu interior. Cap a poder sentir qui ets i qui vols ser, sense els patrons exteriors. T'acompanyem a volar en aquest cel infinit, ple de possibilitats. També t'acompanyem en els moments de dolor, sentint les teves ales expandint-se tot i el dolor. Et convidem a sentir-te a prop nostre, a sentir la nostra vibració i la nostra companyia. La nostra saviesa és teva. Agafa-la ara. Gràcies. Connectem amb el foc a través de l'essència animal lleó. Et guio per camins que no has fet. Avanço davant teu perquè puguis veure més clar el camí. T'aporto fortalesa en aquests moments de tristesa. T'aporto coratge en els moments de por. I faig créixer la teva alegria en els moments de passió. Connecta'n dins teu amb la teva passió, amb les teves passions. Sent la meva energia entrant dins del teu cor, il·luminant el camí de tornada a la teva passió.
a la teva vida, alguna cosa que havies oblidat. Sent la meva vibració donant-te coratge per avançar, per omplir d'amor aquestes ferides i que la força d'allò que vols fer passi per davant d'aquestes pors. T'ofereixo el meu coratge amb amor. Gràcies. Connectem a la terra amb l'essència animal formiga. Amb aquestes paraules. Terra i comunitat són el meu camí. Entrar dins de la terra i fer-la meva a la meva manera, còmoda. Un espai on em senti a gust, un espai al que puc dir casa. I en aquest espai, que és casa per mi, on puc ser allò que vull ser. Hi ha la meva comunitat al voltant, cadascú amb el seu espai de casa, cadascú amb el seu interior, expressant-se, sent part de la comunitat i sent part de mi, sentint-me a la terra com a casa, sentint-me dins meu com a casa, que aquest espai en el meu interior, connectat a la terra, em faci sentir el caliu d'estar a casa dins meu. I això és el que et vinc a oferir, aquest sentiment interior de casa, perquè allà on siguis puguis sentir-lo a dins. Gràcies. Connectem amb l'aigua a través de l'animal guia balena i les seves paraules. Connecta amb l'11 a través meu. Connecta amb l'11, amb aquest espai de saviesa, amb aquest espai de connexió. Vine a la meva vibració. Te l'ofereixo si vols estar a prop meu. M'obro a que sentis la profunditat del meu ser. M'obro a que el teu interior connecti amb el meu i com sent la profunditat del mar, senti la profunditat de la connexió interna, de la connexió amb la llum interior i de la connexió amb el tot. Connecta amb la meva saviesa ara i deixa que t'arribi aquesta vibració a la teva ment. Aprofundeix a dins teu, dins del teu cor i dins de les teves entranyes per trobar-me a mi, per trobar aquest espai tan gran i tan ampli on pots crear, on pots trobar aquelles parts de tu que has perdut i regenerar-te en un espai nou, sense condicionaments, sense expectatives. Aquest és un procés que porta el seu temps i estic aquí per acompanyar-te. Gràcies per regenerar-te al meu costat. Gràcies per baixar aquesta energia del dia d'avui amb la meva vibració. Gràcies per acompanyar-me en aquest camí. Gràcies.